Així veu com era antes Mallorca. És un dels objectius d'aquesta exposició que rep durant l'estiu grups d'infants que descobreixen per primera vegada una Mallorca per a ells desconeguda i l'evolució del fenomen turístic. Ens apropem en aquest turisme, en aquest fenomen del turisme des de la seva subjectivitat, també important, des de com ho viuen ells, que els hi arriba, que no els hi arriba, i anem desglossant una sèrie d'obres. Qui van aquests xiringuitos? Pues los extranjeros. Els turistes. Turistes. Aquí no en van cap, però, pintures d'hivern, aquí. Una vegada vistes les postals, les fotografies o els cartells, els petits troben més coses positives que negatives en l'arribada de turistes. Sí, un poco más tranquilo, pues a lo mejor sí, pero no me molesta mucho. Porque así Mallorca es mejor. Sí, porque así Mallorca se va siendo más popular. No tenen prejudicis, no tenen filtre, per tant ells diuen el que pensen, el que els sorprèn, i a vegades les seves respostes són diferents a les previstes. No? Aquest grup de nins pertany a una acadèmia de belles arts que fa escola d'estiu. Los viernes toca una visita guiada. O vamos a la biblioteca, o vamos a San Ostra, a la Caixa, y siempre nos gusta venir a Esvaluar. Y hoy hemos elegido Esvaluar. La verdad que es interesante. Además, los niños así descubren cómo era Mallorca y Palma cuando no estaba tan masificada, cuando el turismo era más sencillo y había menos gente. Entonces, muy bien. Ciutat de vacances. Es pot visitar fins al 22 d'octubre.